Franco no va deixar tornar Vidal i Barraquer ni viu ni mort. I la seva decisió de no tornar, si no era sent arquebisbe de Tarragona, va ser interpretat com una autèntica ofensa al règim de Franco. Els pobles en general funcionaven molt les coses de tipus teatre, tipus ballar sardanes, d'aquest tipus, depenia molt del vicari que hi havia. Dirección General de la Guardia Civil. En los festivales de tipo folclórico y cultural, organizados en Pared Delgada, Selva del Campo y Alforja, y patrocinados por eclesiásticos, han derivado en verdaderos mítings demagógicos y catalanistas. Però tu ets el meu terror, em fer respecte a tu. Ningú del poble em fer respecte. Famós en Manresa vam recuperar moltes tradicions catalanes. El Club de Joves jo crec que va ajudar a despertar aquesta sensació de que érem un país amb una llengua, amb una cultura. I l'Església ens va cobrir, va cobrir. Quan s'havia de fer alguna cosa així clandestina, doncs venia la Vila-seca perquè teníem ser hostil i llavors allà podíem fer el que volien. Vaig entendre que el dret a la manifestació i el dret a l'expressió és un dret humà per tothom. Empezaron a venir alguno de los furgones de la policía y rodearon la parroquia. Puig d'amor. Es pot cantar, diguem-ne, sense censura, en dues institucions. Una era la universitat i l'altra era l'església. Van portar a Conesa precisament perquè havia sigut una persona una miqueta problemàtica. Dir que l'Evangeli és un compromís de cara a la vida, que l'Evangeli ens porta a una justícia social. Totes aquestes coses no es predicava, això. Nosaltres, allí a l'institut, vam començar a aplicar el concili, vam començar a aplicar les normes noves de la litúrgia, vaig començar a introduir el català. I en el fons, el que ens dedicàvem era a mirar d'esbotzar les parets de l'església i de la dictadura. Vam venir aquí per viure amb la gent obrera, amb els treballadors, viure amb ells i viure com ells. Me llamaban la comunista. Y yo le dije que si ser cristiana y luchar por la justicia es ser comunista, porque bueno, que me diga lo que quiera, ¿no? I llavors vam anar creant aquesta consciència reivindicativa, reivindicar les fàbriques, que ells tenien un dret a cobrar un sou just i que l'Ajuntament tenia que cuidar d'oferir els serveis mínims. L'arribada de Ponigol va representar que venia un bisbe de casa. Volíem bisbes catalans fonamentalment, perquè els que hi havia era un signe d'ocupació. I Ponigol tenia molt clar que no s'havia d'anar a la catedral a fer una acció de gràcies per al Cimento Nacional. Ell ens va fer descobrir el missatge del Vidal i Barraquer.